Suau! Ciències totalment. No, perdó, perdó, què dic? Lletres. Hi ha ciència a l'esport, hi ha molta ciència. El típic spray i matxero amb una mica de foc o amb un petarronet, pop! Ja sabeu que si fots un petarronet gasmata surt una mica de foc. Algun científic que m'agradaria entrenar? Jo crec que aquí en tenim un. El Dani jo crec que pot ser entrenable. Uf, sóc bastant lamentable amb els acudits. Cada 2x3 m'encantava jugar a bàsquet, cada 2x3 m'encantava disfressar-me, cada 2x3 6. No li faci cas, que marxi corrents, és broma. Que vingui, que s'ho passarà molt bé. La ciència per mi és futur i cultura. A través de la ciència, amb experiments molt divertits, es pot aprendre molt. El que em fa dir uau a mi és connectar amb la màgia del fitness. Quan estàs fent classe i està amb la música a tope i tots estan suant i s'ho estan passant bé i estan millorant la seva salut, per mi aquest és el moment uau.